Salut ha dividit el sistema hospitalari en 5 grans clústers territorials per coordinar decisions i fluxos de pacients. D'aquesta manera, la Catalunya Central quedarà dividida en 3 eixos diferents. L'hospital encarregat de la coordinació per als habitants del Bages, Berguedà i Solsonès serà el de la Vall d'Hebron. El clínic ho serà per als osonencs i els pacients de l'Anoia estaran sota la coordinació de l'Hospital de Sant Pau. L'objectiu d'aquesta nova divisió és oferir una atenció equitativa al ciutadà i també que la pressió assistencial estigui compartida. D'aquesta manera, si un hospital té una situació complicada per la Covid, pot derivar certes intervencions urgents a altres centres del seu clúster que no estiguin tan sobrecarregats. En general, no ens hauria d'afectar massa, perquè això ja ho anàvem, més o menys ja estava establert. Nosaltres aquí, per exemple, teníem tot el que és, el diem, l'eix de la C16, que a la banda tot el que és la Cerdanya, que és un hospital de nivell més bàsic, i el de Berga, que és nostre, que també ho és, clar, aquests, per exemple, ja no tenen llits de crítics, amb la qual cada vegada que tenen una necessitat, normalment ja es fa la baixada i es queda en el Talla, i el Talla ja fa de referència. Però també és veritat que el Talla és un hospital de referència, però no és un hospital terciari, i també tenim els recursos que tenim. I per tant, ja seguint l'eix de la C16, que més o menys és el que seguim, són les carreteres que ens porten a tot arreu, ens queda el Vallès Occidental. Amb el Vallès Occidental ja fèiem actuació, ja teníem relacions de col·laboració, però moltes vegades eren molt de trucar de telèfon, aviam si hi havia disponibilitat, i el SEM tenia problemes, aviam si podien portar a un lloc o a un altre. Ara hi ha la Vall d'Hebron, que també ens considera dintre el seu radi de suport i actuació i col·laboració. Durant aquesta setmana, amb 705 pacients a les UCI per coronavirus, s'han desprogramat entre un 25 i un 30% de l'activitat no Covid. Els responsables del CatSalut han presentat aquesta nova organització del sistema hospitalari a Catalunya, que va començar a funcionar a finals de l'any passat, davant de la tercera onada. Aquesta organització es mantindrà almenys fins que acabi la pandèmia i segurament en un primer tram per recuperar l'activitat no Covid que no s'hagi pogut fer durant aquests mesos. Els objectius d'aquesta organització són mantenir al màxim la dualitat de l'atenció entre els pacients Covid i els que tenen altres patologies, millorar l'assistència i l'accessibilitat als centres sanitaris, tot i la pandèmia, i potenciar la coordinació entre els centres davant de la immediatesa i l'exigència que requereix la gestió del coronavirus. La idea és que, justament això que dèiem al principi, que siguem equitatius. El que no pot ser és que un hospital, per culpa de la Covid, es dediqui pràcticament el 90 al 100% a fer això i deixem de fer tota l'altra activitat ordinària, sobretot el més important és la que és greu i urgent, que aquesta evidentment no la podem deixar. Però no només això, tampoc seria just que hi haguessin zones de Catalunya amb les quals es poguéssim dedicar a fer intervencions quirúrgiques de molt poca complexitat, no greus ni urgents, d'aquestes programades, i en canvi altres llocs només poguessin fer Covid. Per tant, la voluntat és de que si hi ha una necessitat, que dintre d'aquest propi clúster d'entrada es poguessin donar un cop de mà entre els diferents hospitals. A més dels 5 hospitals satèl·lit que s'obriran en les properes setmanes, també es preveu posar en marxa espais adjacents als CAPs en els propers dies. El CatSalut ha invertit 2.106 milions d'euros al 2020 per fer front a la pandèmia i preveu superar els 1.500 milions d'euros durant el 2021.